Així és el vaixell de portacontenidors més gran que ha arribat mai al port de Tarragona. Té 337 metres d'eslora, 45 metres d'amplada i descarregarà més d'un miler de contenidors aquesta setmana. Per posar un exemple, és més llarg que el carrer Unió de Tarragona. L'embarcació ha arribat aquest dimecres provinent de Malta i justament el transport amb contenidors és un dels segments que el port vol potenciar per tal de diversificar els tràfics. I Tarragona, en aquest sentit, té més marge per atraure aquesta activitat en detriment d'altres instal·lacions portuàries que estan més saturades. La càrrega general manté una tendència a l'alça al port i ja ha augmentat en més de 7.000 tones aquest primer trimestre del 2022 en comparació amb el mateix període de l'any passat.